ens tornem a trobar reunits aquí per fer una vegada més una trista convocatòria, perquè fa pocs dies recordàvem els 6 mesos dels Jordis. Avui són 6 mesos, que vol dir mig any, sense llibertat, del nostre honorable i molt honorable, deixeu-m'ho dir, Oriol Junqueras, i l'honorable conseller Quim Forn. Per tant, la nostra memòria avui aquí és per ells. Farem un acte de memòria i de record, perquè nosaltres no oblidem, perquè no volem oblidar i perquè ens correspon i tenim el deure de tenir-los presents amb aquesta manca de llibertat. És a dir, són molts dies, molts i molts dies, que no han pogut gaudir de la seva família. Són molts i molts dies que no han pogut veure com llueix el sol amb la seva esplendor. I jo també m'he preguntat i m'he dit que també són molts dies que no han pogut veure com venia la primavera. I realment, doncs, hi pensem, els tenim presents i els volem fer presents. I aquests són aquests actes de memòria que penso que estem obligats moralment a no oblidar, a ser-hi. Aleshores, som aquí, tots presents, vosaltres, nosaltres, nosaltres, vosaltres, som un tot, i farem un acte per aquesta memòria. En primer lloc, llegirem un manifest, seguidament hi haurà uns parlaments i també la música en aquest record present. Doncs, si em permeteu, començaré, arrencaré amb aquest manifest, que és manifest d'aquests 6 mesos d'empresonament d'Oriol Junqueras i Joaquim Forn. 180 dies. O el que és el mateix, 6 mesos. És el temps que porten Oriol Junqueras i Joaquim Forn privats de llibertat i lluny dels seus. El vicepresident del govern de la Generalitat de Catalunya i el president d'Esquerra Republicana de Catalunya i el conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya, Joaquim Forn, fa 180 dies que viuen entre reixes per les seves idees polítiques, per defensar el dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya. 180 dies tancats a la presó d'Estremera per tirar endavant el mandat del poble de Catalunya. El dret de manifestació és un dret bàsic, és un dret en qualsevol democràcia. Però aquí l'Estat actua com una dictadura. Ens jutgen i ens priven de llibertat per manifestar-nos públicament. No ens cansarem de dir-ho. Votar no és cap delicte. La democràcia no és cap delicte. Obeir el mandat del poble no és cap delicte. Oriol Junqueras no ha comès cap delicte. Joaquim Forn no ha comès cap delicte. Són innocents, no han estat jutjats. Per tant, els seus drets segueixen intactes, tot i que alguns jutges no ho entenguin així. Empresonant l'Oriol i en Joaquim, ens han empresonat a tots. Porten 6 mesos des d'aquell fatídic 3 de novembre del 2017, quan l'Audiència Nacional decidia enviar a la presó a 2 homes bons. Les cassolades van ressonar arreu de Catalunya. El país es va omplir d'espelmes amb l'esperança que aquest malson acabaria. I en tot aquest temps, el govern espanyol ni tan sols li han pujat els colors.